Hola, molt bona tarda i benvinguts un dia més aquí a La Furgo. Avui un tema que em fa moltíssima il·lusió perquè es tracta d'uns dels festivals més importants a la ciutat de Tarragona, el Tàrraco Viva, que arriba a la seva 26a edició amb més actes que mai, vora els 350. Per parlar-ne, conèixer els detalls, estem amb el director del Tàrraco Viva, en Magí Xaritjol. Bona tarda. Bona tarda. 350 actes, més actes que mai, i amb unes novetats molt lligades al Port de Tarragona enguany. Bé, no és el port només, sinó que com que el tema principal és el Mediterrani i l'Antiguitat, parlarem de rutes comercials de l'Antiguitat, de guerra naval, d'intercanvis culturals a la Mediterrània Antiga. És un món apassionant, molt ampli i molt divers. D'alguna manera el Mediterrani fa 2.000, 4.000, 5.000 anys era una mica com ara, és a dir, era molt divers, amb moltes cultures diferents, amb moltes llengües diferents i també, malauradament, amb conflictes, diguéssim, no permanents, però diguéssim que sempre estaven presents. El Tàrraco Viva, que no ho hem dit, que se celebrarà des del 13 de maig fins al 26 de maig, amb dos caps de setmanes clau. Per una banda tindrem aquesta novetat on el moll de costa serà un dels espais principals, no? A veure, a nivell de programació, el festival sempre ha mantingut el Camp de Mar com un dels espais de trobada, que en diem. És a dir, és l'espai en el qual, encara que no sàpigues què fem ni el programa, tu t'hi acostes i trobes un munt d'activitats de lliure accés. I, per tant, és el lloc on la gent troba de tot per poder participar directament al festival. Això ara ho hem aconseguit ampliar el primer cap de setmana, i aquest espai, que el segon cap de setmana serà el Camp de Mar, el primer cap de setmana serà el Moll de Costa. I el Moll de Costa serà el Refugi 1, el Tinglado 1, el Tinglado 2, el Museu del Port, el Museu Nacional Arqueològic i a l'exterior, perquè també farem coses a l'exterior el primer cap de setmana. És a dir, que la gent que baixa al port el primer cap de setmana, el 17, 18, 19, se trobarà un munt d'activitats per poder gaudir del festival d'una manera molt fàcil i molt assequible. Un munt d'activitats per tots els públics, no? Des de nens, adults, i també per públic expert i per públic no expert. Intentem fer un festival que agradi o que abarqui activitats des dels nens petits, públic familiar, fem un munt de tallers, activitats per fer visites amb família, i per públic que no té ni idea de la història, i això a mi m'encanta perquè si no tenen idea i venen, jo crec que s'enganxaran a la història, amb la qual cosa haurem aconseguit ampliar el públic d'amant de la història del patrimoni històric. I després ens ve una certa quantitat de gent que d'alguna manera són professionals, és a dir, gestors de museus, professors, historiadors, la gent que li interessa molt ja professionalment, també ens venen molts. Però nosaltres no volem destacar uns per damunt dels altres, és a dir, necessitem que vingui gent que vulgui venir, és a dir, que digui, ah, què és això de la història? A l'antiguitat passaven coses interessants? Doncs sí, passaven coses molt interessants i les explicarem el més bé que sapiguem. I vine amb qui vulguis, perquè tu passaràs bé, però també aprendràs. De fet, abans, no, durant la presentació, ha fet una comparativa entre que el Tàrraco Viva era una sinfonia, no? Que hi ha moments molt més espectaculars i moments més de calma. Això ho podríem traslladar a la programació, no? És una mica això. És que quan me diuen què destacaries, clar, se'm fa difícil destacar perquè a vegades un acte petitet, que pot ser, pot ser una conferència, pot ser un debat, pot ser una visita nocturna en un lloc determinat, que és petit, que potser són per 20-30 persones, i el millor allò li dona al conjunt del festival un toc especial. Llavors, jo dic, tan important és per mi això com, doncs jo que sé, els gladiadors aquí a l'auditori, a l'amfiteatre, diguéssim, les coses més massives, diguéssim, no? Que m'agrada molt també, perquè te compleixen el seu objectiu, no? Però, i comparava la sinfonia perquè la sinfonia té moviments. I en se comença amb un alegro, passa un adagio i al final un molto vivace, no? Doncs és una miqueta això. És un festival, no el nostre, sinó tots els festivals, tenen tenen com una forma de sinfonia, és a dir, tu comences d'una manera que normalment és més suau, fas una presentació, vas carregant motors, passes una, i al final hi ha moments més espectaculars, és a dir, aquest ritme musical, que a mi m'agrada fer aquesta comparativa, i perdoneu perquè potser és una exageració meva, però me serveix per explicar per què tot el que programem té la seva funció dintre la programació. I un Tàrraco Viva que evidentment centra la seva activitat a Tarragona i a Tarragona com a capital romana, però que també fa activitats en altres municipis dels voltants, no? Constantí, Salou s'hi ha afegit aquest any també. Aquest any s'ha afegit Salou i els Pallaresos, i tenim Altafulla, Cambrils, Constantí, Reus i Vila-rodona. És a dir, a veure, no estem fent res, estem copiant els romans. És a dir, nosaltres som romans i per tant encara som romans i copiem el model urbanístic de Roma. O sigui, Roma quan creava una ciutat no creava la ciutat, creava un territori. I a la ciutat el dotava d'un territori, que s'hi feien viles, hi havia camps de conreu, que estaven íntimament relacionats amb la ciutat. No, o sigui, la ciutat per un romà no eren només els edificis, era tot el que l'envoltava.
Per tant, el que estem fent és ni més ni més que el que feien els romans fa 2.000 anys. Ho he dit abans també, no?, que el Tàrraco Viva es diu Tàrraco per l'antiga capitalitat romana, Viva perquè està viu, i que és un festival que no és de pedres, que és de persones. És que les pedres no es parlen de pedres. Jo a vegades quan diuen que les pedres parlen, i de veritat, jo a vegades he posat l'orella i no he sentit res, és a dir, les pedres no m'han parlat. Les pedres no parlen de pedres, les pedres parlen de persones. De les persones que les van fer, de les persones que les van viure i de per què ho van fer. I per tant, les pedres és el mitjà que tenim per arribar a les persones. I això és essencial per a la història. És a dir, la història no té sentit per acumular coneixements. Té sentit quan ho traslladem al present, i això ho deia Marc Bloch, no ho dic jo, del gran historiador francès, que aquest any se compleix 80 anys de la seva mort, deia estudiar el passat per entendre el present, que si t'hi fixes és un dels lemes que utilitzem al festival. No? Si la història té sentit, o algun sentit, si ens serveix per repensar-nos, si ens serveix per entendre'ns. Si no, és pura erudició, que està molt bé, però és una cosa, se queda només amb això. Volem traspassar això i que la gent entengui que les seves circumstàncies actuals, la seva manera de viure, la societat en la que viuen, no és casual, s'ha format d'una manera al llarg de la història. I citaré un exemple per acabar, i perdona que sigui un aquest, però per exemple, me va cridar molt l'atenció un fet, quan va passar, em sembla que l'any passat o l'altre, no me'n recordo, l'adopció de la Palma, si se'n recordeu, els veïns anaven a intentar rescatar coses de casa seva, normal, no?, perquè era la seva vida. El primer que rescataven eren les fotografies. O sigui, no eren els diners, era la fotografia. Perquè si cremaven les fotografies estaven en paper, perdien la memòria de la seva família. I això pels humans és importantíssim. O sigui, ens sentim desemparats si no tenim aquest fil amb el passat. El meu avi, els meus pares, els besavis... És a dir, sentir-nos part d'una continuïtat vital és essencial per encarar la manera de viure. Per tant, la història ens compleix això a nivell global, més social, diguéssim. Un apunt per acabar, són ja 26 anys de festival, està completament consolidat aquí a Tarragona. És també un referent en el món dels festivals de la història i de la història clàssica? Bueno, primer, l'Imperi Romà també estava consolidat i es va acabar, ¿vale? És a dir, no, en aquesta vida no hi ha res consolidat, s'ha de treballar any per any, i jo crec que el que passa que ho estem deixant, crec, bastant assentat, i crec que durarà. El que passa que no hi ha mai, no donis mai per fet això, la història ens ensenya això. I dos, que és un referent, sí, jo crec que sí, en el sentit que formem part de lo millor que es fa a Europa en aquest sentit, que són bàsicament són experiències a Alemanya, Àustria, Suïssa, França i Anglaterra. Val? I el nostre, doncs, per bé, jo crec que per bé, potser és el més complet, jo diria el millor perquè això no és, sinó el més complet, és a dir, més dies, per exemple, el gran festival d'aquest tipus a Alemanya és el Festival de Xanten i dura un dia i mig. Nosaltres tenim 2 setmanes, 40 espais a la ciutat, tot tipus de temàtiques, és a dir, socials, polítiques, dones, tot el que puguem, economia, és a dir, intentem abarcar, no toquem només un tema en l'antiguitat, sinó molts temes, art, cultura, literatura, música, és a dir, intentem que la gent tingui un panorama molt ampli del món antic i que vegi l'antiguitat com el que és ara el Mediterrani, molt divers. Doncs moltíssimes gràcies al director del Tàrraco Viva, el Magí Seritjoli. Ja ho sabeu, teniu una cita imprescindible a Tarragona, i no només a Tarragona, a partir del 13 de maig i fins al 26, el Tàrraco Viva. Més de 350 actes, així que hi ha moltíssim per triar. Moltes gràcies al Magí Seritjol. Gràcies a vosaltres. I nosaltres ens veurem a la propera Furgó. Adéu a tothom.